aquí pobres tècnics aquí perdent el cul perquè fallava un d'això i és que no tenia el volum ficat. Esperem que ara d'això i no me faci el risc de deixar-me mi soles en la primera veu. Vale, seguirem el festival amb una jota valenciana que la tenen que ballar els xiquets i és la jota de carrers. Vale, els problemes que n'hi ha hagut m'estic a explicar. No hem entrat a hora, els cantadors. No passa res, se segueix avant. Perdó, disculpeu el fallo. I a tots vostès... Pitxem? Vale, a tots vostès el ball de carrers. Si no s'ha el seu puesto, ells són els principals. A tots vostès, això és el futur del folclore pirarosenc i no pirarosenc, comarcal i de tot. És una cosa que s'està perdent i des d'aquí demano a tots que si tenen una miqueta de sentiment pirarosenc, que això no s'acabi, que vinguin per aquí joves i que aprofiten que el folclore no és només sempre el mateix. Vale, a tots vostès, jota de carrers. Sempre fem el mateix, però...